Bueno, a veure si el manquisme avui està més baix, tio, perquè l'altre dia... Què fa? Que asco, tio. No vull. Quin mapa és? Pontegrappa, quin és? És rap. Avió? Vale. Com Es es diu diu? Orden de Ícaro. Hígado. Hígado. Ah, No, jo hauria de poder, eh? El tinc. estic dins. El veus, aquell cabró? Insultant, tio. El veus? Sí? No posis, tio. Ho vaig mirar i Se tot. m'ha minimitzat una altra vegada, tio. No fotis. Hòstia puta. De moment va recte, llei, però ens acabarà el mapa. Vale. Mantieni. Hòstia, Déu, tio. Puta que et mola. Què passa? Va, bravo, vinga. Conquistiamo l'obiettivo! Que no és bravo, és beta. No sé per què falla el grup si et posa tu com el líder. Ja, no ho entenc. He arribat, Tu Hòstia! també. Vinga. Hola. Pues no treguis el cap. Au, toma. No, que no puc de Déu. Vinga, d'altre. Delta? Sí. Avanti, conquistiamo l'obiettivo! Pequeña bueno, viste. ¡Vamos, Luis! Joder. Granata lanciata! Occhio! De tres, para nada. Sei ferito! Ti rimetterò in sesto io! Vai cap a dins. Hostia, no había nada. El tío tiene que dar, ¿sabes? Tío, salta, salió. Oh! Sí. Voy. Tinc molta pena, tio. Granata! Fuck. Em podeu curar que estic a la porta del búnquer? Jo no. Estic mort. Hòstia puta ja, tio! El Cura'm, canyón de cabrón. mierda. Em veus a mi, Lluís? Jo sí. Voy. Posso aiutarti? Ué, merci. Puta madre. Ahí está, aquí está. He tancat la porta o què? Hòstia! Una Quina altra granada, cop, tio. Pateu el puto canyón de mierda, el tio que hi ha dins. Ja, és que hi ha No. 5 hi ha 5 paios a dins, eh? Sí, una merda, n'hi ha 50. Tot l'equip està dins. Vinga, va, que els podem matar, només hem de tirar granades, tio. Fan així i quan obren surten tots i es poden tots. Ja surten! Ja puc sortir ara de tio. Ah! Vaya. Estoy aquí no puede llegar, tío. La puta, tío. Vuoi che curi le tue ferite?
Cassetta medica, ecco. Hòstia, Déu! On estàs, Willy? Què fot allà darrere? He sortit amb un avió i... Vinga, va, que podem, nois. Tinc un kit de... Estic a dins! Ah, no, pregunta. Estic a dins, nois! No, bueno, jo estic del camí. Estem. Incluso tindrà una porta més avall. Hòstia! Hòstia, mort. Puto avió de merda, tio. Contra què, exactament? La penya. Sí. Com els llames, però no veuràs. Hola! Un tanc? Hòstia, que m'ha matat! Un El tanc. puto tanc, tio. Vaya, també és puta mala llet, tio. Tenir un No kit i puc trobar-me curar. amb un puto tanc. No et puc curar, tio. Em vaig darrere el tanc. Guillem? Estic dins. Vull. Com està l'assumpte? L'he matat. Ora lancio una granata. Uf! Hola, tio. On estava, tio? Darrere, espera't un put... És que... Ha llegado una aeronave Joder. enemiga. Jo per aquí surto. I és ordre en la Ja puta. lo Hemos tomado coloso, el tío. objetivo alfa. Era bombes. Vinga, va, som-hi. Tinc un kit mierda com el teu. Vale. No, ara... Que et mors, no? He sortit d'aquí, aquí no estan fent res. Oh! M'estan matant aquí, Willy, m'estan matant. Estamos perdiendo el objetivo Bravo. No mor. Mort, collons. Oh! He matat el sentinela. Un cop de pala. No estàs viu? No, però em refereixo a agafar l'antiaeri i fotre-li a la nau. Sí, sí, sí. Necessito curació, me cago en la bèstia. M'han matat, tio. Hi ha un puto tio aquí. Què carda un puto gilipolles? Oh, eh? Sí, m'ha matat els dos. És que si no matem aquella cosa ens cardaran, tio. Vaig amb tu. Estic a dins. Estic anant a fotre. Aquí dins és l'únic lloc on podem aguantar. On està? Ai. No el veig. Estan aquí darrere! Willy, estan a darrere! T'estan disparant! Momento en combate. Han destruït el puto canó de merda. És que estaven aquí dins, tio. S'havien amagat els Hemos cabrons. perdido el objetivo Bravo. Hi ha un tio aquí que va matant els que agafen l'antiaeri. Que fill de puta. On està? Pues a la nostra base. A Alfa? No, a la base. Oh, Coloso destruido, m'ha comptat a mi. Me cago en la puta. Ahí veiem estar vell. 1000 punts, nano, m'ha donat. Collons. Hemos tomado el objetivo Bravo. Vaig cap a Alfa. Tenen snipers? No ho sé, Amics? jo em vaig movent. Hi ha un puto tanc. Tanque! Hòstia, m'ha matat algú. Hi ha un tio aquí estirat a darrere de la casa derruïda, Guillem. Just ben passada la bandera. Està aquí darrere! No sé si eres tu o no. Sí, Sí que eres tu, l'has l'he pelat? pelat, sí, sí. El tanque, me cago en vida! La puta!
tancat el port. Ah! Com és que es cura? Jo l'estic fotent. Toma, l'he patat jo! Joder. Amb una bala! Vaya xorra, tio. Cau amb 10, Lluís. Perdut cartes al mig. Els hi vaig per darrere. Vale. Segueixo el tanc jo per darrere. Toma! A les portes al costat. Willy, n'hi ha a dins, n'hi ha a dins. M'he matat a 3 amb pala, tio. Bales de pipa, tio. Pues a palazos. Non chiuso la porta, eh? Là c'è un assaltatore nemico! Non so, ragazzi. He mort. Deixa'm matar aquell almenys, joder! Vale, ara. Veiem. Toma. Oh, que guarro, m'has pres. Veus aquell d'allà dalt? L'he tocat. Joder. Vinga, va, noia, per bravo. Conquistiamo quell'obiettivo! Oh, Lluís, per darrere. Merda, em foten. Gent. Aquí n'hi ha molts. No us ho creureu, tio. Tinc lag. Cosa ci fate? Eo? Sí, estem aquí. Merda. No et temps a disparar. Cureu-me, cabrons. Ui. Esperança, merda, estan entrant. Estan a la porta. No! Sí, els tenia per l'esquena, tio. Els tenia per l'esquena. Sí. Vinga, va. Va, què? Cafè. Va, què? Cafè. Vinga, va. Mola aquest mapa, tio. Tots tenen el seu què. La veritat és que Ja. no, són bastant gustosos tots. Tots tenen alguna manera de jugar. N'hi ha que m'agraden més, aquests que són tan italians, de la Toscana, Tan italià. però és Saps? molt desnit. Lluís, te'n recordes de l'edifici on Sí. anàvem? Te'n recordes de l'edifici on anàvem? Sí, L'edifici. som-hi, si vols. Vinga. Bueno, aquest tampoc està mal, eh? Hòstia! Hòstia! Has dit edifici? Sí, Edifici. Vinga, anem. espera. Hai visto Si un està aquí a l'altra meccanico? banda, és aquest. No! Dios! Hi ha un tio amb escopeta. Pum. Ojo, hi ha un tio amb escopeta, Lluís, a l'entrar. Estic a la porta. Estamos perdiendo el objetivo. Vale, està aquí dalt, ojo Willy! I sóc jo. Enemigo alcanzado. Jo l'he tocat també, però no està mort, eh? Està aquí darrere. És fill de puta de merda. Mort, l'han matat. Reviu-me, Willy. L'han pres. Hòsties! Nois! Uf! Què? N'hi ha més, eh? Que hi havia penya aquí, tio.
estan venint, prepareu-vos! Tinc lag, tio. Per què merda tinc lag? Guillem! Oh! Willy, digue'm que estàs a prop. Estic a prop. Ojo, que n'hi ha un aquí, n'hi ha un aquí! Hem mort. O sigui, la massacro no es mor i amb escopeta és poderós, saps? What? Hemos tomado Som-hi! el objetivo Foxtrot. Toma! Cuida, gira. Som! Em disparen! Aquí, Willy, Willy, Willy! Anda ja, tio, subnormal aquell fill de puta escarós de merda. Ojalà li rebentin el cul! On és? Vaya tu. Ah! ¡Atención, granada, va! Willy, per darrere! Ni per davant, que m'aniran. No m'agrada aquest, m'agrada més el... Hòstia, Déu! Gala! Ui, hòstia, està aquí. Uah. Estaven aquí. M'han matat. Putos campers de merda, tio. Puta! Joder! Quin desastre, per aquí. El enemigo controla todos los objetivos. Mare de Déu! Ja està, tio, ens estan fotent una, però...